Hola, bona tarda, com esteu? Preparats i preparades pel conte d'avui? Avui us portem una petita història del llibre que es diu Dracs, princeses i cavallers, un llibre que vam fer amb l'Uri ara fa 3 anys i on ell va fer les cançons i jo vaig fer les il·lustracions. Però pel mig també hi ha un petit conte i és aquest que comença ara. Me'n vaig a la pissarra, que és el meu lloc, ho tinc tot preparat. Ai, molt bé, però em falta el de la guitarra. Vens o què? Vinc, sí. Hola, què tal? Hola, jo estic aquí ja. Ai, què farem avui? Una història? Una història cantada del llibre de Dracs, princeses i cavallers. Estava pensant que aquests dies a tots els balcons de les cases hi ha molts arcs de Sant Martí. Sí que és veritat. Sí. Llavors, nosaltres... Posa tot anirà bé. Tot anirà bé. Tenim una cançó on el prota és l'arc de Sant Martí. Bueno, és l'arc de Sant Martí. El protagonista és un cavaller. Ah, no. Però, un moment. Vosaltres recordeu tots els colors de l'arc de Sant Martí? Oh, repassem? El repassem? Vinga. Jo no sé si me'n recordo, Primer... Aviam, jo aquests dies me'ls he estat mirant. Hi ha vermell? Vermell, mireu. Vermell. Sí, està bé. Després n'hi ha un que s'assembla al vermell, però que és una mica més destenyit, que és el... Ah, molt bé. El taronja. Vermell, taronja... I si l'empal·lidim una mica més al taronja, quin ve ara? El groc. Fantàstic. Vermell, taronja, groc i el groc... El verd. Ara ve el verd? Ah, molt bé. Vermell, taronja, groc, verd, en portem 4, ens en falten 3. Blau. El blau, molt bé. Vermell, taronja, groc, verd, blau... I aquest quin color és? Sabeu quin color és? Quin és? És l'indi. Ah, l'indi. Aquest me'l sé, perquè és un color que te l'ensenyen quan a l'escola t'expliquen els colors de l'arc de Sant Martí. T'expliquen que un d'aquests colors és l'indi. Després és un color que no el sents en tota la resta de la teva vida, però quan per aprendre els colors de l'arc de Sant Martí, l'indi sempre hi és. És el color blau fort. Mireu. L'indi. I quin ens falta ara? Ah, el porpre, el violet, el violat. El color violat, Vermell, taronja, groc, verd, blau, indi i violat. Mireu, la història ens parla de que, jo t'ho explico, no, per si no ho saps, hi havia una vegada un cavaller. Un cavaller que el que li va passar és que tenia un problema molt gros. Saps quin problema tenia? Tenia que l'havia convidat a sopar, ni més ni menys, que l'arc de Sant Martí. I va pensar, clar, què em poso jo per anar a casa de l'arc de Sant Martí? Va dir, ja ho sé. Em vestiré tot de color vermell. I va anar a casa, es va posar els guants vermells, la jaqueta vermella, els pantalons vermells, les sabates vermelles, i va sortir, es va plantar davant del mirall i va pensar, ai no, que així sembla... un tomàquet. Un tomàquet, exacte. I va anar a canviar-se, es va anar a canviar, va dir, calla, ja ho sé. Em vestiré tot de color groc, segur que quedo estupendo. I es va posar els pantalons grocs, la jaqueta groga, les sabates grogues, tot de color groc. I quan es va mirar davant del mirall... Sembles una llimona. No pots anar així? Una llimona? Ah, és un vestit massa àcid, llavors. Ja ho tinc! Em vestiré tot de color violat, de color porpra, ja veuràs. Es va anar a l'armari, també els pantalons, la jaqueta, els guants, tota la seva cuirassa, l'escut, fins i tot de color lila, i quan es va mirar al mirall... Sembles una pruna. Una pruna? No, així no pots anar, Ah. I pensant, va pensar, a veure, l'arc de Sant Martí, què li pot agradar? Fem un repàs dels seus colors. Sabem quins eren? Em podeu ajudar des de casa, No, tu us podries anar assenyalant els colors? Sí. A veure. Vermell, taronja, groc i verd, blau, indi, violat. Vermell, taronja, groc i verd, blau, indi, violat. I el cavaller deia, de quin color em vestiré per anar ben arreglat? Ai, no ho sé, de quin color em vestiré que a mi em quedi bé. Llavors va començar a sospesar tots els colors i va dir, el vermell és massa apassionat i el taronja massa esbojarrat. El groc i el verd són per l'estiu i ara fa fred. El blau, l'indi i el violat són massa pesats. I el cavaller hi va estar donant voltes i voltes. I després de donar-hi moltíssimes voltes va tenir una gran pensada. Va dir, calla tu! I si em poso
Què, noi? Què es va posar? Tots els colors de l'arc de Sant Martí. I si me'ls poso tots? I me digues, clar! Vermell, taronja, groc i verd, blau, indi, violat. Vermell, taronja, groc i verd, ara l'he encertat. I quan l'arc de Sant Martí va veure el cavaller vestit amb tots els seus colors, va quedar bojament enamorat. I la veritat és que el cavaller i l'arc de Sant Martí van travar una gran amistat. I diu, vermell, taronja, groc i verd, blau, indi, violat. Vermell, taronja, groc i verd, ara l'he encertat. Va, jo des de casa. Vermell, taronja, groc i verd, blau, indi, violat. Vermell, taronja, groc i verd, ara l'he encertat.